Laura. La Marta és una brillant alumna d'ESO. La Laura brilla més per altres coses que no pels seus estudis. La Marta sempre treu bones notes. La Laura simplement treu notes. La Marta es porta bé amb tots els seus companys. La Laura tan sols es porta bé amb el seu reduït grup d'amigues. La Marta és sociable, La Laura és reservada, adaptable, controladora, apassionada, imperturbable, acurada. agressiva. Molt bé, el nom del grup serà...